Activitat comercial. Són les 10 en punt. El tema que ens porta avui el Manel Elias podríem dir que és un premi a la paciència i a la perseverança, a la meva. Manel Elias, bon dia i bona hora. Bon dia, què tal? Bon dia, Manel, perquè fa molts anys, jo crec que quan vam començar a fer aquesta secció, jo ja et vaig dir un dia per antena, no has vist una sèrie que es diu The Americans, que va d'uns espies infiltrats russos als Estats Units en època de Guerra Freda? Dic que un dia ens ho podries explicar, això, com anava. I 3 anys després ha arribat el dia, Manel. Ha arribat el moment, he fet els deures. Has fet els deures perquè resulta que has pogut conversar amb la persona que va inspirar aquesta sèrie i que ha decidit escriure un llibre de ficció, diu ella, però basada en fets més que reals. És a dir, t'has trobat amb una espia. El titular és aquest? Exacte, sí. Yelena Babilova ha novel·lat la seva història, la va escriure aquí a Rússia el 2019, amb aquest llibre, que ara es publica en català, Símbol Editors, amb una traducció de Josep Lluís Alai. En català es titula El secret de la clandestina, i això em va donar l'excusa per poder adreçar-m'hi i que volgués parlar amb nosaltres. Va ser molt oberta, va parlar molt obertament, es va mostrar encantada, i, esclar, una de les primeres preguntes va ser aquesta, perquè, evidentment, el ganxo del llibre, un dels ganxos d'aquesta història que ella ha novel·lat, és que tant aquí a Rússia, que també s'ha vist la sèrie, com a Catalunya, és The Americans, que ha tingut molt èxit, i això és una de les primeres preguntes que li vaig preguntar, si amb el seu marit l'havien vist i què els havia semblat. Сериал «Американцы» мы смотрели, нам тоже он понравился, он действительно истории завлекает, и, в общем-то, достаточно очень хорошо передана эпоха 80-х годов. Для нас это было, конечно, вот очень приятно видеть то, как вы это могли показать уже в современное время и снять достаточно профессионально. То, что касается самой работы вот этой пары разведчиков-нелегалов, конечно, многое преувеличено. И вот когда мы увидели первые серии этого фильма, сказали, нет, ну, это слишком гипертрофировано, это слишком имеет много домыслов, которые, в общем-то, может быть, интересно смотреть, но они ничего не имеют, в общем-то, с реальной работой. Вот как раз тут и зародилась идея, ну, надо как-то показать, что это не так, в какой это степени можно сделать, вот через какую-то книгу, роман. Вот так он и начинался. В общем-то, вот это, можно сказать, сериал «Американцы» подтолкнул меня к идее написать именно такую книгу. És que, Manel, si t'arriba de dir que les peripècies del Philip i l'Elisabet eren tal qual, no sé si l'hagués escrit el llibre, també t'ho dic, eh? Exacte, exacte. Tampoc sé, clar, sempre em passa això, ja li vaig dir, quan parles amb una persona així, que estan tan entrenades a dir-te coses, mai saps si t'estan dient la veritat o no. Jo, de fet, veia espies per tot arreu, i això ho vam comentar en broma, sí, sí. Escolta una cosa, quina és la història real de l'Helena? Ella decideix fer una novel·la més que unes memòries, no?, o que una autobiografia, perquè sap que segurament no ho pot explicar tot, no? Exacte. Aquí estem realment en 3 capes. Una és la seva història, l'altra és el seu llibre i l'altra és The Americans. Comencem per la seva història. Ell era una jove que vivia on havia nascut, a una ciutat de Sibèria, tenia el seu nòvio allà, i els van reclutar al KGB per preparar-los intensivament aquí a Moscou. Després d'un entrenament, com dic, molt meticulós, els envien a treballar a diversos països, s'instal·len al Canadà ja amb identitats falses, al Canadà tenen 2 fills, i des del Canadà es mouen als Estats Units, on passen per una parella nord-americana més. Sempre han de construir històries que dintre el seu món tinguin una lògica. La seva coartada és que, com que havien viscut al Canadà, que hi ha 2 llengües, francès i l'anglès, vivien en una zona de francès, i per això, si els seus accents anglesos no acabaven de ser del tot allò nadius, per aquí s'escapaven, no? Però fins i tot això és el que es pensaven els seus fills, que havien nascut al Canadà. Així van treballant molts anys, en total passen a fora més de 2 dècades, fins que un dia els detenen.
La seva detenció es creu que va ser perquè un compatriota els va delatar. El cas és que hi va haver una onada de detencions d'espies russos als Estats Units i el seu cas va ser famós perquè el 2010 hi ha un intercanvi a l'aeroport de Viena entre en aquest avió que arriba dels Estats Units i viatgen 10 espies russos i surt des de Moscou un avió cap a Viena també amb 4 espies presoners que tenien aquí a Moscou. Un d'ells, també molt famós, Skripal, que era un espia rus que havia passat a ser un doble agent treballant pels serveis britànics, va ser un dels intercanvis que hi va haver. Aquest espia, recordem, Sergei Skripal, que va ser enverinat el 2018 i el seu cas va passar als informatius de tot el món, després van venir sancions entre Rússia i Occident i els 10 espies que van arribar aquí a Moscou, entre ells la nostra protagonista, que van passar a ser fins i tot condecorats pel president de l'època, que era Dmitri Medvedev. Aquí després ja van començar a fer vida normal, en llibertat, i és quan va decidir escriure aquest llibre. I precisament una de les preguntes va ser aquesta, no? Fins a quin punt pots explicar coses de la teva vida quan la teva vida ha consistit precisament en mantenir secrets i si va necessitar o no l'aprovació, que efectivament va ser així, per escriure aquesta novel·la. Així ens ho va explicar. Идея сама возникла, но следующий этап, как рассказывать историю, где очень много вещей, достаточно секретных, и нельзя все рассказать. Конечно, художественная форма, она легче, писать мемуары я, наверное, никогда бы не решилась. И, конечно, нужно было каждый раз думать, вот если о чем-то пишу, а было ли это уже описано, известно ли это широкой общественности, потому что не хотелось никак переступать вот эту границу каких-то конфиденциальных знаний и сведений, и, конечно, ни в коем случае не хотелось выдавать никаких секретов. Поэтому приходилось и консультироваться, советоваться, и, конечно, в общем-то, для себя даже установить такую внутреннюю цензуру, когда я сама должна была думать, о чем можно говорить и о чем нельзя. В этой истории очень много настоящего, особенно то, что касается становления молодой пары, так же, как мы с супругом начинали еще со студенческих лет, начинали подготовку, потом работу. Вот первая часть книги, она полностью почти повторяет наш путь. Дальше в каком-то виде, в общем-то, тоже сама канва, она настоящая. Но я бы сказала, где-то на процентов, наверное, 80-85, это действительно реальная история. Я не хотела написать историю, где я вот буду досконально рассказывать, какие были проведены операции, в чем, в общем-то, заключалась наша миссия. Это как раз то, что нельзя рассказывать. Jo no sé si em parla el llibre, no? però ara m'expliques què en destaques tu de la novel·la, eh? Però, per exemple, el fet de que no discuteixen les ordres que se'ls dona, no? I és una sensació que almenys, jo el llibre no l'he llegit encara, però la sèrie és molt angoixant, no? Perquè ells són una petita part d'un engranatge, no? que va enviant a Moscou informació i a vegades reben ordres que èticament podrien ser molt discutibles, però que ells, la missió va davant de tot, no? I quan no van davant de tot, també crea conflictes de parella, com a mínim a la sèrie, eh? No sé si la Yelena i el seu marit també ventilen, no? Aquestes diferències matrimonials sobre... És a dir, què són abans, no? Matrimoni o espies? Sí, una diferència entre la sèrie, no faré grans spoilers, però això sí que ho podem explicar, una diferència entre la sèrie i la seva vida real és que a la sèrie els ajunten per ser espies. En canvi, a la vida real i també a la novel·la, els recluten que ja són parella, és a dir, ja hi ha una relació d'amor real, no? Però realment sí, se'm dona la sensació parlant amb ella que per ella el més important és la feina, l'amor a la pàtria, i després venen la resta de coses, no? I per mi el més interessant del llibre potser diria que són dues coses. Per una banda, la preparació tan extraordinària que reben aquí a Moscou en aquella època dels anys soviètics, que estava completament aïllada d'Occident, una preparació com per poder passar per ciutadà del país on aniràs a viure. Això crec que és molt interessant en el llibre, i també aquests dubtes psicològics, no? Fins i tot pels teus fills, tu no ets una persona russa, no saben res. Tu per ells ets la Tracy, no ets la Yelena, i el seu pare és l'Andrei, no és el Donald. El seu entorn, els amics, ningú sospita res i els mantenen enganyats. Com viuen, no?, amb aquesta pressió psicològica, i això és
Això és el que em va respondre. Многие моменты, в общем-то, для обывателей, для обычных людей, они не имеют значения, они живут обычной жизнью. А для нас каждый шаг был, в общем-то, преодоление каких-то сложностей. Ну, например, мы не могли общаться со своими родителями. Для кого в нашей жизни, в принципе, могут быть такие преграды? Практически ни у кого. Ну, если только моряк, какой-то моряк уходит в плавание на 6 месяцев и не может, возможно, написать, позвонить. Вот мы уходили в плавание на 3 года. Очень часто не могли даже сообщить какие-то происшествия и какие-то рождение детей. Это все приходило уже каким-то опозданием. Где-то через неделю, через две наши родители узнавали, что у них родился внук. Вот эти вот моменты, о которых люди не задумываются, но для нас они были сложными, я как раз и хотела описать. В детстве, когда они были совсем маленькие, было легче. Когда они подросли, конечно, начались вопросы. Достаточно глубоко продумать эту легенду. Ну, наша жизнь вообще состояла из легенд. Но, конечно, даже с точки зрения безопасности мы волновались, что будет, если с нами что-то случится, куда они дальше могут пойти. Они не смогут никого найти, они останутся одни. Déu-n'hi-do. Escolta'm, i ara què es dedica? És a dir, és escriptora i prou? O això de ser espia t'acompanya tota la vida? No, ara, en principi, clar, ella s'hi va poder explicar tot això és perquè la van descobrir. Si no, segurament, si no hagués estat detinguda, ella no hauria pogut explicar res. I tot el que surt al llibre estic convençut que ha rebut l'autorització d'algú per sobre d'ella. Ara, en principi, ella es vol dedicar a això, a escriure, i ha fet un segon llibre i em consta que s'està preparant també aquí una sèrie, algun canal federal rus que també vol fer els seus, no sé si n'hi diran The Americans o The Russians o com serà, però crec que preparen també alguna cosa. Tu abans deies, els van reclutar. Entenc que si la KGB et recluta, diguéssim que no hi ha escapatòria. Manel, no pots dir, miri, doncs que ara no em va bé? No, sí, tu pots rebutjar l'oferta, però jo crec que el KGB, o ara es diu FSB, detecten bé quines persones són candidats. És a dir, ells fan les aproximacions respecte a determinats criteris i clarament aquesta parella els complia. Ja. La KGB, en fi, vaja, que no descobrirem res, no? Però té una importància cabdal en tot el que es va fer l'espionatge rus, sobretot en la Guerra Freda. No sé, en aquest sentit, això aquí ara mateix a Rússia és tabú, no és tabú, se'n parla, se n'està orgullós, hi ha coses que s'intenten, hi ha molts cadàvers a l'armari, que m'imagino que sí. Sí, a veure, encara ara els serveis secrets són importantíssims aquí. Han tingut noms que han espantat molt més, com NKVD o el KGB, però encara, ara es diuen FSB, tothom els té presents en la vida, no? De fet, és difícil de saber quina part és mitologia, quina part real. Per exemple, el cas del president. Tothom recorda, quan fa les biografies de Vladimir Putin, que ell era un agent del KGB, no? Aleshores, aquí hi ha periodistes que s'hi abonen molt. Per exemple, que en les trobades que manté amb els líders es nota aquesta pressió psicològica que ell sap exercir en la seva manera de governar. Ho et trobaràs també d'altres persones que ho han investigat que et diuen que en realitat tenia una feina molt d'oficinista, no? Com tenim ara aquí els serveis secrets a Rússia? Tenim, per una banda, el que seria l'hereu del KGB, que és l'FSB, el Servei Federal de Seguretat, que, per exemple, l'edifici és molt cèntric. És com si passegessis al costat de plaça Catalunya, trobessis ja el gran edifici a la plaça Lubyanka, amb tota aquesta trajectòria històrica d'abusos, de represàlies, etc. Doncs encara segueix actuant i està al centre de la ciutat. Després tenim l'SVR, que són els serveis d'intel·ligència a l'exterior, que és on entraria aquí la feina de Yelena Babilova. Aquí hi ha aquesta figura dels il·legals, que són els que envien amb identitats falses a treballar en altres països, on han de passar entremig de la població com un mes, però que l'objectiu final és obtenir informació
que es creu important per a Rússia, perquè tot el tema aquí de la intel·ligència es considera que és una manera de defensar el país. I per altra banda, tenim un altre capítol que és segurament el més polèmic actualment, que és el dels GRU. Els GRU són la intel·ligència militar, que aquests ja són agents més d'acció i que últimament se'ls acusa, per exemple, dels enverinaments, com dèiem, de l'Skripal o del que hauria patit Alexei Navalny, d'atacs de hackers informàtics, poden actuar ja de manera molt més dura, no? I, de fet, últimament han sigut molt polèmics perquè les seves identitats falses, els passaports amb els quals treballen, han arribat fins i tot a ser publicats per periodistes que fan investigacions i, per tant, haurien tingut algunes fallades. Però el que és indubtable és que tot aquest món dels serveis secrets aquí encara té una importància cabdal i que Putin ho admet obertament, els condecora, etc. Vull dir que fan una feina molt secreta, però no és un secret que hi ha, que són un pilar del poder de la Rússia actual. Apassionant. Ara parlo de memòria, però amb la cas Navalny recordo un Putin dient alguna cosa així, no tan bèstia com ho diré jo, no? Però quan se'ls acusava, no? Deia, no, si ho haguéssim fet nosaltres, volguem dir, ho haguéssim fet bé fins al final, no? És a dir, no haguéssim deixat a mitges això. Sí. Feia una mica de por aquelles declaracions. Clar, Putin va venir a dir això, que si haguessin sigut els seus homes, per entendre'ns, no haurien fallat. Ho va dir amb unes altres paraules, però el missatge és aquest. Però, per exemple, quan parlàvem del cas Skripal, que va generar la major tensió que hi ha hagut des de la Guerra Freda, segur, que estem parlant del 2018, és a dir, fa molt poc temps, també Vladimir Putin va fer unes declaracions que aquí a Rússia el que volia dir Vladimir Putin s'entén, i és que, a veure, Sergei Skripal era un treballador nostre, de la nostra intel·ligència, que es va passar a l'enemic. És a dir, molta preocupació per ell no va mostrar, sempre negant que darrere el seu enverinament hi hagués un ordre del Kremlin. Però volem dir que tota aquesta parafernàlia que ens arriba d'Occident, el pobre Skripal, ell va dir, pobre Skripal és un traïdor. I aquí l'acusació més forta que et puguin fer des del poder és que siguis un traïdor, no? Doncs moltíssimes gràcies. Realment és apassionant, eh? No sé si el llibre l'heu fullejat o heu vist la sèrie o... No, eh? No. Doncs escolta. La sèrie, sí. La sèrie. No t'ha agradat molt a tu, Isabel? No molt, eh? Jo tinc una passió per aquesta sèrie. És que un cop un cop ja has vist com funciona, doncs ja està vista. Ah, sí? Sí. No, jo m'hi vaig enganxar molt. Tu ja l'has vist o no, Manel? O ara ja has decidit que comences pel llibre i ja està? Jo he fet el recorregut invers de tota la humanitat. Primer m'he llegit el llibre i ara estic a la sèrie. Estic a la segona temporada, crec que n'hi ha 6, o sigui que vaig avançant i de moment, clar, per mi és molt interessant també per detalls, etc. De moment seguiré fins al final, crec, sí. Doncs escolta'm, ja ens ho explicaràs. Manel, cuida't molt. Igualment, una abraçada. Que vagi bé. Deixeu-me sortir un moment a fora perquè els Mossos, ho explicàvem aquest matí, han detingut un home a la Bisbal del Penedès acusat de la mort de la seva parella en un incendi al pis on ella vivia.